No ho sembla, però fa 472 dies que vivim immersos dins d'un conflicte bèl·lic de grans dimensions a Europa i ningú no està disposat a fer entendre aquesta irresponsabilitat en què està ara mateix el conflicte i que planteja el conflicte atòmic. La possibilitat que Rússia llanci una bomba atòmica tàctica ha deixat de considerar-se com a una possibilitat remota i cada vegada hi ha més analistes que han començat a plantejar com contestar una acció d'aquesta naturalesa en què ens juguem molt, massa gent. I ens juguem molt perquè una vegada en marxa l'arsenal nuclear podria no tenir deturador, ja que el recurs dels míssils estratègics podria causar una autèntica catàstrofe planetària. Que algú deturi aquest destrellat, per favor.